16, informar al ple de la corporació de la liquidació del pressupost del 2015. Margalida. Sí. Bé, pues, vist tots els informes de l'interventor municipal, nosaltres avui el que duim és a la ventana es ple de la liquidació del pressupost de l'any 2015. Vos han entregat tota la documentació. El 2015 s'ha tancat amb un superàvit de 2.224.607,4. No diré molt perquè tenim tota la informació, però sí que voldria fer un petit incís en dir que nosaltres pues, valoram molt positivament l'any 2015 dit des d'un punt de vista econòmic, tenint en compte que duim una liquidació en positiu de 2.200.000 euros. És un any on vull recordar que s'han reduït els imposts, és un any on hem cancel·lat deute per import de 3.300.000 euros i hem disminuït amb un 3%, una petita part, en comparació a l'any passat, la despesa corrent. Per tant, crec que un poc demostra el que nosaltres vàrem dir quina hauria de ser la nostra tònica o quina volem que sigui la nostra tònica, que des de la regidoria d'Hisenda és mantenir, evidentment, la despesa controlada, anar cancel·lant deute mentre es puguem, i hem mantingut també el compromís de disminuir l'IBI i les tasses de fons. Per tant, nosaltres, des de l'equip de govern, estem molt contents de poder tancar el 2015 amb un superàvit de 2.200.000 euros, que he de dir que aniran destinats, això també se consensuarà entre tots, s'haurà de valorar, com tots sabeu, el superàvit només se pot destinar o cancel·lar deute de l'Ajuntament o fer inversions sostenibles. Inversions sostenibles són pues, projectes de caràcter, com puguin ser jardins, projectes de millores, infraestructura, no pot anar de cap manera a gasto corrent. Per tant, aquests 2.200.000 euros tornen a repercutir en millores a dins del municipi que disfrutarem pues, tots els ciutadans. A mi m'ha agradat saber que ho consensuarem i ja t'hem decidit a on anirà. Però... No, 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 no es pot anar a dos puestos. El punt de vista no són idèntics, ja fa estona que els discutim. Jo, la veritat és que segueix que insistim que és una bona notícia no tancar els exercicis en dèficit, com venia succeint, i han arribat a no tancar-los en dèficit, però la llàstima és que hagin de ser, o que hagi hagut de ser a costa de l'increment dels imposts en els ciutadans de Son Cervera. I en aquesta liquidació de l'any 2015, una de les coses que crec que és una llàstima i s'hauria de corregir pel futur és que d'un pressupost de 16 milions d'euros, escassament un 3,5 vagi a inversió. O sigui, creiem que s'hauria de fer un esforç molt més important en destinar del béns a inversió i no tant en gasto corrent. Crec que l'esforç hauria d'anar encaminat en aquest sentit. I després hi ha una partida, o dic, un capítol que és de transferències, el capítol 4 de gastos, que en el pressupost era de 420 i pico de mil d'euros i ha acabat seient d'1.603.000 o 605. A veure si podries explicar aquest canvi o aquest increment, la part més important d'aquest canvi. Bueno, primer, ens tornarem com sempre que continuem dient el mateix, el superàvit no està creat de cap manera per la pujada d'imposts. De fet, en el capítol 1 de l'estat d'ingressos tu pots veure que els que et fan referència en els ingressos per imposts han baixat un 11% en referència en el 2014. Per tant, el superàvit no està produït per això, al revés. Hem disminuït els ingressos per recaptació de tributs. Aquest que diu Jaume és perquè estava pressupostat les transferències normals que se fan a l'empresa, però això va ser el que varen destinar en el superàvit per poder fer la cancel·lació del préstec de la comissaria, que ho vàrem haver de transferir a l'empresa municipal. Per tant, com que quan nosaltres vàrem confeccionar el pressupost encara no se sabia el superàvit que tindríem, se va pressupostant les transferències que se solen fer pues, per fer els pagos de les amortitzacions. Una vegada que decidim cancel·lar, s'ha de fer la transferència d'1.600.000 per poder cancel·lar totalment la hipoteca. Aposta, pareix que tant el capítol 4 com el capítol 9, pareix que s'augmenten els gastos, això
simplement les transferències que s'han hagut de fer per poder amortitzar deute que varen fer en el que tenien de superàvit, no és que s'hagi incrementat. La diferència de lo previst inicialment en el resultat final. Lo de pujats d'impots no és només el darrer any. El tema de pujats d'impots i el xàstic arribar a nivellar el pressupost de l'Ajuntament no és només els impots de l'any 2015. Jo me referia en els darrers anys que hem vengut sofrint un increment d'impots molt fort. És més que res això. Sí. Me referia a l'any 2015. Sí, però vull dir que... avui i que... Sí, però vull dir que... paral·lelament, les conseqüències sempre han estat aquestes, que el pressupost de gastos no minva, s'arriba a equilibrar, però el gastos és el mateix, perquè no baixam dels 15 milions o 15 milions i mig d'euros. Vull dir que si realment se reduís el gasto i mantinguessis els 15 milions de pressupost, el que augmentaria seria la inversió, però és que la inversió està en mínims. Els gastos sí que han disminuït un 3%. És insignificant, perquè a dins d'un pressupost del volumen que té, consideram que s'ha de fer un esforç més per canalitzar més inversió que no mantenir tant de gasto. Toni. Sí, evidentment, això ja queda dit per llei, que hem de fer superàvit i només se pot fer amb aquests dos conceptes, amortització de deute i inversió sostenible, però és evident que hi ha un llarg de impostos, no serà només d'un any, duim un nivell d'IBI especialment de molts anys, que és un IBI altíssim. I la gent està pagant moltíssim i la reducció d'impostos no se pot dir només del 12% d'enguany, sí? Però és que si agafem el nivell que hem pujat en aquests 8 anys, també és insignificant la baixada d'impostos. Nosaltres volem comentar una cosa, Natàlia, pot dir, Toni, que és relació... Sí, sí, claro. Bueno, aquí tenim, nosaltres estem en un nivell de préstec del 82,39%. I el Ministeri d'Hisenda només autoritza un 75%. Per tant, com se menja això? Regidora. Crec que això va explicar el desinterventor perquè no és correcte de la manera així que ho han explicat i vull que t'ho expliqui de manera tècnicament perfecta perquè ho entenc. Dale el... A més que no es traïm ara algú de l'arbitrant. Que establece la ley de haciendas locales es el 110%. Del 75 al 110%, si queremos endeudarnos, tenemos que solicitar autorización al Ministerio de Hacienda. Pero que podemos endeudarnos más del 75, sí. Es más, estamos y estábamos. Estamos en... Incluso estábamos por encima del 110. Pero hay que pedir autorización. Sí, del 75 al 110 hay que pedir autorización. Estamos en el límite que habrá que pedir autorización, si no, no tenéis cap intención, pero... Gràcies, Toni. Maribel? No, només volia demanar allò on va destinat el superàvit a dir a Margalida que ens ha de dotar projectes de millora, no és així. I els projectes de millora sempre amb un requisit específic. Nosaltres només esperarem a veure més... Ens agradaria més que no se pot destinar tot a cancel·lar deute, per exemple. Sí. Se pot. És una opció política que no. Ens hauria agradat més bé, també hem de veure més en quin projecte és. Consensuar. Sí, si s'han de consensuar i ja en parlarem. És cert que és una decisió estrictament nostra. Si nosaltres volguéssim ho podem destinar totalment a cancel·lar deute. Nosaltres tenint en compte que l'any passat ja vam fer una cancel·lació de 3.300.000 en un any, és moltíssim, només amb un exercici liquidar 3 milions, i precisament perquè és vera que tenim poc marge de destinar-ho a inversions, perquè les despeses corrents que té aquest Ajuntament, la majoria són les que són, per pagar amortitzacions, per pagar personal, per pagar contractes que tenim, sí que és vera que ho consensuarem, això és cert que també m'agradaria, ho xerraré amb altres, és per aprofitar
aquí sí que podemos aprovechar para hacer inversiones. Nosotros tampoco ahora no están rebent tantas subvenciones, estamos esperando encara esa reforma del espacio marítimo y el Consell no ha donat. Sí que es verdad que si se pogués fer un equilibri de dir continuar amb la tònica, d'anar cancelant deute, però en el mateix temps fent petites millores dins el municipi, pues igual a poc podem anar assolint una mica pues, els objectius que volem, no? Bueno, jo crec que de fet, perdona Marga, jo crec que de fet tenim un parell de projectes damunt de la taula que és el que estem negociant i que hem xerrat amb vosaltres, a la Junta Portaveu, si això va bé, ja sabem una mica cap a on podrien anar destinats, però com que això encara està molt verd, és millor no dir res en el respecte. I també pagarem deute com hem fet, hem amortitzat bastant de deute. Ara xerrant d'això en el proper punt. Molt bé, Margalida, gràcies. Això no se vota, no? S'informa en el ple. Així que passam en el punt de 7. Sí. Passam en el punt de 7. Aprovació i reconeixement extrajudicial de crèdit 2/2016 d'una mesura cautelar. L'any 2012 es va presentar davant de l'Ajuntament de Son Cervera una factura d'interessos de demora de 401.000 euros derivat del cobrament retardat de diferents factures que ja havien estat abonades a un proveïdor, Melchor Mascaró, que feia feines per aquest Ajuntament. L'any 2015, Melchor Mascaró interposa un recurs contenciós administratiu per reclamar judicialment tal quantitat en concepte d'interessos de demora. Des del servei jurídic de l'Ajuntament ja s'ha procedit a la contesta d'aquesta demanda i del total d'interessos reclamats, l'Ajuntament de Son Cervera reconeix la quantitat de 176.000 euros, és a dir, més de la meitat d'allò que l'empresa, el proveïdor Melchor Mascaró, ha reclamat. Vull destacar i ressaltar avui que es tracta d'una mesura cautelar i no del fons de l'assumpte que s'està tramitant en aquest moment en el tribunal. Per tant, no es tractaria d'una condena, sinó que parlem d'una adopció d'una mesura cautelar. La mesura cautelar és un mecanisme que la llei preveu i que el jutge ha aplicat en aquest assumpte en concret d'acord amb el que està previst en la llei de contractes. Per això, en cap cas, suposa que s'hagi entrat a valorar el fons de l'assumpte. També vull destacar i me consta que tots heu tingut accés a la contestació de la demanda, està on és vostre dret, però els juristes de la casa me demanen, per favor, la màxima responsabilitat, donat que nosaltres no podem avançar la nostra estratègia de defensa abans d'entrar a una sala a la part d'altora, a Melchor Mascaró. Per això hi haurà dades que jo no mencionaré en aquest plenari perquè la part d'altora no tingui previst el que nosaltres podrem dir. Estem en una part molt... Estem a la part de prova d'aquest procés, d'acord? Disculpa, volia fer... Volia fer menció perquè hi ha coses que no podré dir en aquest plenari, perquè és una mesura cautelar, el procés està en marxa, estem a l'inici del procés i els juristes me demanen, per favor, màxima responsabilitat en aquest sentit. Jaume. Bueno, per part nostra, el que mos estranya, és, i això sí que m'agradaria que poguessis explicar-ho, és que en el mes d'octubre de l'any 2012 se presentés una factura a l'Ajuntament i estiguem en aquestes altures d'aquesta manera, perquè jo tinc record a dins d'aquesta sala de plens va insistir moltes vegades que s'estava fent en les factures i en les reclamacions dels proveïdors quan aquí no se pagaven els proveïdors en tot l'any. I jo se me deia que, vamos, que tot anava bé i que en Beveridor bé se pagaria i que ningú reclamava res. I resulta que mos vares convocar per dir-mos que hi havia aquestes mesures cautelars, mos heu donat una còpia d'aquestes mesures cautelars, mos vareu explicar el que hi havia, molt bé, hem de fer cas del que diu el jutge, però
a la comissió informativa per deixar en aquest plenari, la documentació que se presenta pues, torna a ser una còpia de les mesures cautelars, però aquí hi ha la factura, hi ha una relació de factures que deu servir de base en aquesta reclamació, i llavors el que no hi ha tampoc és informació de que s'ha fet a dins l'Ajuntament en més de 3 anys per part de l'equip de govern de turno, perquè jo no crec que el que ara fareu de pressa i corrents en el servei jurídic per anar al jutjat no s'hagués pogut fer a l'octubre del 2012 quan el proveedor va presentar la factura, s'hagués mirat el que hi havia, s'hagués repassat, s'hagués decidit, s'hagués acordat o discutit o mirat de cercar un punt d'equilibri i de solventar l'assumpte. Escolta, i l'Ajuntament de Sant Cervera que pareixerà que som el mal pagar de Mallorca, perquè el que ha de cobrar de l'Ajuntament de Sant Cervera, si no van a jutjar, no cobra. Tu pots explicar què ha passat durant aquests 3 anys, o no ho saps? Jo t'explicaré tot el que sé que ha passat durant aquests 3 anys. En el 2012, com ja va dir, com ja he dit, Melchor Mascaró presenta davant d'aquest Ajuntament aquesta factura d'interessos de demora. En aquell moment, i es batla, se va reunir amb el representant de Melchor Mascaró per tractar d'arribar a un acord. En aquest moment es van donar indicacions, aquí està el tècnic d'intervenció i el regidor d'intervenció de Hacienda d'aquell moment ho podrà corroborar, en el que expressa verbalment que s'ha arribat a un acord amb aquesta empresa, amb el Melchor Mascaró, i que aquesta reclamació per part del proveïdor no continuarà cap endavant. Aquí tenim l'interventor i ho pot dir. Això és el que va passar en el 2012, Jaume. Jo és en el Batle de Sant Cervera que ho demano, no és l'interventor, que és el responsable de gestionar l'Ajuntament i és el que ha de mandar feines tant a l'interventor com a els altres. Això se va passar així, ni se va contestar formalment, ni se va fer res més. Verbalment se va dir que no se reclamaria i tots vareu creure que m'havien enviat una factura de 400.000 euros per fer-nos una gràcia, per donar-nos un susto, per oblidar-la. Jo és que estic al·lucinant, perquè no contesteu d'una manera formal que no esteu d'acord, o de qualque manera el document en el registre d'entrada que hi ha és la factura, i l'Ajuntament una vegada més amb un acte irresponsable continuat no en fa cas, la posa dins un calaix o damunt d'una taula o la tira, la factura, però no sé, i no contesta ni en qui la vol cobrar ni contesta ningú, fins que el jutge d'ell ho fa pallar. Jo crec que això, no sé si coincidiu, que és la manera més irresponsable de gestionar qualsevol cosa. Bueno, tu me demanes una batllessa que és batllessa des del 2015 que te conti un fet socorrit en el 2012. Jo t'estic contant el que va ocorrir en el 2012 i te dic que per corroborar la versió que jo tinc hi ha dues persones que te la poden corroborar. Una és un tècnic de l'Ajuntament que era interventor en aquell moment i una altra era el regidor d'Hacienda. Es valda d'aquell moment diu que s'ha negociat amb el proveïdor, amb Melchor Mascaró, i que aquesta quantitat no se reclamarà. Si no tenen a reclamar aquesta quantitat fins al 2015 és perquè te creus la versió de que s'ha arribat a un acord, Jaume. No ho varen tornar a reclamar més, de fet. T'he dit que la part de Batlia va negociar directament amb Melchor Mascaró. De fet, t'he de dir que de tots els proveïdors que feien feina per aquesta casa en aquella època, una de les crisis econòmiques més grans i més severes que ha passat aquest ajuntament i totes les administracions, no quiero justificar que el pago atrasado de les factures fos un bon sistema, però quan el govern d'Espanya, Rajoy, injecta dinero a todas las administraciones es porque saben que estamos demorando mucho el pago. Bueno, deixen que jo t'ho expliqui, potser no podràs escoltar el que tu vols sentir. Jo te dic que tu me demanes què va passar en el 2012, Jaume, jo te dic, en el 2012 Melchor Mascaró va entrar una factura en aquest ajuntament i es va al moment se va reunir amb Melchor Mascaró per negociar-ho. I de tots aquí de govern, i tinent de baldes i membres de la Junta de Govern, ningú més va demanar explicacions, tothom va quedar content que el balde hagués fet les seves gestions i ningú li va demanar més explicacions.
Y ese ayuntamiento, lo único que hay documentalmente es una factura que dice que ese ayuntamiento deu 401.000 euros. Y tothom se dedica a no pensar y pues, ya es que me parece irresponsable de todo eso. La Junta de Gobierno que esta factura no va a venir porque no estaba asignada para el regidor. Tinent de Batlle, si vol intervenir en aquest plenari. Bueno, perdón, te contestar lo que m'has demanat, eh? Senyor Barrientos, això ho sabem, no? Maribel o Toni, no sé qui vol començar. Aquesta gent, bueno, ja s'ha dit primer de tot, malament no xerraran gaire de coses concretes, com has dit, que s'estudi nostre o manco, el que has dit tu, que ja sigui 176.000 i no siguin 400.000 euros, això ja és una manera de veure si tinguessin sort i no haguessin de pagar això al final dels contenciós. Però bé, jo no entenc que digueu que aquesta gent va fer una entrada de 23 d'octubre de 2012 i no hagués tornat a dir res. No, sí, el 9 de desembre, jo no dic que no ha tornat a dir res, he dit que no va tornar a reclamar fins al 2015. 2014, i després 2015. Bueno, en el 2014 no, perdona, no, vull fer un... Vull explicar els fets. En el 2012 presenta aquesta factura, hi ha unes negociacions que se fan directament amb el Batlle, hi ha unes indicacions que se fan en el Departament d'Intervenció. En el 2014, aquesta empresa, Melchor Mascaró, diu: a fecha de hoy, revisados y corregidos los cálculos por el Departamento Contable, comprobamos algunas de las facturas carecen de sello de registro de entrada, pese a que dichas facturas han sido abonadas por ese ayuntamiento. S'adjunten una sèrie de factures i el que demana és que, habiendo por presentado este escrito, lo admita y en su consecuencia tenga por solicitado que por parte del órgano competente se proceda al traslado mi representada de copias de las facturas con sello de entrada o se nos indique de cualquier otra forma la fecha que consta los efectos previstos en la ley para el cómputo de los días efectos de demora en el pago de las mismas. Ells mateixos reconeixen que és hora de calcular els interessos de demora, havien ficat factures que no tenien un registre d'entrada per part de l'Ajuntament. M'entens? Jo, Toni, això s'ho veurà en el judici perquè és una part que nosaltres no es volen guardar. D'acord, però en el 2015, presenten dia 30 de juliol de 2015, presenten una altra vegada aquest escrit que s'admeteixi tot un altre cop. Correcte. Jo ja vull deixar molt clar el següent. Mira, aquí en aquest ajuntament s'han pagat interessos a altres empreses. Precisament amb el que s'aplicava temps enrere, que en 60 dies ja podien començar a cobrar interessos. No em porta a dir noms, però s'han pagat molt de mils d'euros amb interessos d'altres empreses. De diferents empreses, a més. Per què? Perquè m'imagino que hi va haver unes negociacions i dic jo si pressions o no per pagar. Perquè no és concebible que aquesta gent entri en el 2012 unes factures, que són 300 i escaig de factures de feines fetes, i que es valda, que aquí en Toni era es valda l'any 2013, 14 i 15, resulti que digui que no saps res, tot el que se presenta en el registre municipal, això no és una feina de l'interventor. Sí, 13, un tros, sí, mig any de 2000. Perdona, Toni, continua. Sí, Toni, tu eres el Baula, dins uns anys, allà on aquesta gent havia entregat un dos bes, i ni tan sols comandes en el regidor d'Hisenda que passi la partida corresponent de la previsió del pagament. Si, mira, si l'any passat, el moment de fer el pressupost d'enguany, vam haver de preveure els 600.000 euros del carril bici que ens van venir per la sentència, i és una feina feta enguany, doncs s'havia de fer el mateix en el 2013, 2014, 2015, és a dir, ni tan sols preveu el pagament d'una cosa que nosaltres assumim
que no sabemos su cantidad final, pero que asumimos que hauran de pagar una cantidad. Toni, el balde es el responsable principal, no es el regidor de agenda. Si tú eres el balde y no sabes que eso está pendiente de pagamento, y, digues, no. Està pendent de pagament. No, perquè el regidor Osvaldo de moment no la va firmar, no pas en dins de comptabilitat. Jo el 2013 quan t'han llegit el puc demostrar qualsevol pressupost que jo no ho sé. Tots els que posen no conformen, no entren dins de comptabilitat. No se fa cap reserva en el pròxim pressupost de 600.000 euros. Era una sentència que mos obliga. Ah, sí, que s'interventor, no. Per favor, guardem un ordre. Per favor. Toni, demana. No, que aquí hi ha un informe de intervenció, allà on diu efectivament que no hi ha inexistència ni adequació del crèdit, que en aquell moment no se pot pagar. Però això no vol dir que no s'hagi pagat en el futur. Per tant, l'interventor no és que digui que ara pagarem això, ara pagarem això. Això és l'Ajuntament, és una qüestió política, que és el que s'ha de pagar. Per tant, Toni, que tu, com a balde, diguis que no sabies que això estava pendent, això no sé si és més greu encara, que la quantitat en si. D'alt a sobre, l'interventor diu no hi ha el pes en aquest moment. Perfecte, això és la seva feina. Però després s'ha de pagar en el futur. I si no s'apaga, per això demanen interessos. No sé si l'interventor vol opinar amb aquest tema o si és una funció. La pregunta, vols que contesti l'interventor? Lo único que te puedo decir es que el procedimiento del gasto, lo primero que hace el interventor es certificar si existe crédito o no existe crédito para pagar una factura. Después el regidor de turno la firma, la conforma. Entonces cuando la conforma ya es vencida, líquida y exigible. En ese momento es cuando hay que dotarle crédito. Llega el presupuesto del año 2012, no existe crédito o está en el certificado. Año 2013, la factura está sin firmar. Sigue sin firmar. Esa factura, bueno, ya, pero si el concejal no la firma, no hay que dotarle crédito en ese presupuesto. Se le dota crédito en el presupuesto del 2013 si tienen previsto pagarla. No estaba previsto, porque es más, Barrientos se entrevista con Melchor Mascaró y dice, efectivamente, que no nos van a exigir el pago de esa factura. Que la habían presentado, pero que no iban a exigir el pago. Por lo tanto, ni en 2013, ni en 2014, ni en 2015... se dota el crédito. Uno de los motivos de impugnación del presupuesto es que tú no pongas una obligación exigible al ayuntamiento. En ese caso, Melchor Mascaró podría haber impugnado los presupuestos del año 2013, del 14, del 15, incluso del 16. No lo hizo. Incluso en el año 2015 vuelve a presentar una reclamación para que se le pague. Aprobamos el presupuesto del 2016 sin ese crédito porque es que no se puede poner porque es que no hay. Pero no lo impugna tampoco. O sea, Melchor Mascaró, a sabiendas, os estoy explicando técnicamente lo que es la fiscalización y la contabilidad. Te lo agradecemos, Norberto. Entonces, de acuerdo con la ley de haciendas locales, esto es así. Que nadie la haya querido firmar, a ver, no significa que yo pueda aprobarla. O sea, lo primero, es indispensable que alguien político se haga cargo de la factura. Lo primero. Una vez que se ha hecho cargo de la factura, comprobar que la factura esté bien. O sea, la factura se revisó y se vio que estaba mal. Lo primero que se vio de la factura es que estaban reclamando intereses con fecha registro factura, no con fecha registro entrada. Entonces ya, en ese mismo momento ya se vio que la factura estaba mal. Y fue cuando se entrevistan con Melchor Mascaró, se entrevista a Barrientos, y los mismos de Melchor Mascaró, según tengo entendido, yo no estaba en la reunión, dijeron que no la exigirían, ¿vale? Así se quedó, des de l'any 2012. Jo acaba de dir una cosa, Natàlia, que és que ell no estava a la reunió. És a dir, que el senyor Barrientos, de paraula, digués que aquesta gent diu que no anirien a Malde, aquí el que hi ha són una entrada de l'octubre del 2012 exigint aquests dos. Això està escrit. Després del 2014 o del 2015 o reencia d'això. És a dir, que xerran de dues versions. Una oral d'un senyor Barde que ja sabem com ha actuat en altres temes de manera bastant greu, i ara mos hem de fiar, perquè si hagués estat l'interventor davant de la reunió d'una cosa, ja reconegut que ell no era a la reunió. Per tant, de paraula, el senyor Barrientos diu que aquesta gent havia dit que no aniria mai a un moment. I els fets, és l'altra versió, està escrit i registrat que demanen 300 factures i concreten totes les factures. Aquí la presentem, aquí la cobrem. Per tant, això
el que volen. I en el 2015 se reincideix, això ja no ho entenc. Per tant, no entenc, Toni, no entenc que es parla amb un tema tan greu digui que no saps res quan això és un tema que tu ets regidor d'abans també. El senyor Barrientos era Balda, però oblides a tu. Tornem a estar amb el mateix, uns per acció i altres per omissió. Però si mos trobem sorpreses contínuament... Aquí s'està fent una feina de superàvit, d'intentar llevar aquí gastos per una banda, i en tota l'herència d'enrere mos està encarregant aquí sentències i dobbers. Això sí, pagant tan sols impostos alts. Com que no els paguem dels nostres dobbers, però és que no mos afecta tant. Llavors, jo no puc entendre la gestió econòmica que fèreu amb aquest senyor tu i ell. Estem xerrant aquí d'una herència... I mos contestes? No, jo no sabia res. I doi pitjor, jo no sàpiga res. I el 2015, quan entra per segona vegada, tampoc se m'arbala? El 2015, quan entra per segona vegada, tampoc se m'arbala? Escolta, a jo m'arriben les factures, avui en dia, d'un contracte. Un. Aquestes estan totes pallades, perquè m'he de jo, les he repassat, me saca amb ell, mirem això, pam, això és contracte amb mascaró, està bé, sí, pim, pam, pam, al fin, i passen, i queden damunt la comptabilitat. Jo, si no hi són, no ho sé, hi ha una altra empresa, hi ha hagut voltes d'empresa, n'hi ha dues, mascaró i Tirmé. La de Tirmé està pallada, jo era parla quan Tirmé va entrar aquí. Varen venir senyors de Tirmé, mos varen seure, van dir, això ho posem els pressupostos de tal any i s'apagarà, i se varen pallar. I no mos han reclamat en els jutjats. Jo, si no veig la factura, no m'arriben a jo, no dic, escolti, que hi ha això? Escolti. Però que estava negociat. Però que estava negociat. I les factures estaven pallades, menys de lleixes. Jo havia dit abans que hi havia qualque empresa que havia negociat en qualque... Correcte, però se van bons, però no se van amb aquesta, xerrant d'aquesta. I se va veure, i se va negociar. Els interessos, se m'ha dit que pagaria, se va pagar uns pressupostos i se van empallar. I no m'ho han demanat perquè se van empallar aquestes dues, d'unes quantes que n'hi havia. Va dir, però la possessió no m'havia estat per allò, vaig seure en el regidor de l'Hacienda d'aquell moment i s'interventor a dins d'allò, i no s'hi havia cap regidor moment. I això se va arreglar, i se va empallar, i no m'ho han fet cap demanda, i se va empallar al seu moment. Jo sí, en els pressupostos del 2013, quan vaig entrar allà, m'hagués trobat que hi havia aquesta factura, s'hagués dotada i s'hagués... I si hi és per allà, jo si no ho veig... La data és aquesta de 9 de desembre 2014. Qui era el balde, dir 9 de desembre 2014? Això no són factures. Però qui era el balde? Jo això no ho veig. Què vol dir? Si entra en el registre municipal dir 9 de desembre ets el balde, què vol dir? No ho veus. El balde vol tots els registres que entren? I doncs sí que ha anat malament. Si tot... Escolta, escolta. Aquí se fa un registre sempre en el balde. I quan entra, ja se sabrà després en quin departament ha d'anar. Però si aquí te fa una mica d'història i t'està dient aquest senyor que relacionat amb unes factures de l'octubre del 2012 que t'enxerren aquest document, escolta, i doncs, si tu ets el balde i te diu que fa referència a la factura i te diu la fetxa, si no ho saps, per què no t'han donat a tu? Això no m'ha arribat. I doi pitjor, no? I doi pitjor, Dani. En aquest moment hi ha intervenció, hi ha de fer fotocòpies, hi ha de passar aquestes factures directament en mascaró. I doi, que costi impacte. El dia 9 de desembre aquesta empresa fa... reclama en base a un escrit de les factures del dia 23 d'octubre i que es parla, això no li va arribar. Que digui que no, diu Antoni Cervé, que era val i que no li va arribar. A partir d'aquí, no sé, si haurem de fer expedients en aquí, en el secretari o en el funcionari de registre, això és com, que una factura de 400.000 euros no arribi ara a qui hem de pagar una quantitat enorme d'interessos. Jo no m'entenc. Un segon. Margalida vol tomar la paraula. No, perquè crec que és important posar clar, perquè xerrant tot estem de factures, si importa que estem xerrant els 400.000 euros, no són factures no pagades, són interessos, perquè de vegades tot queda gravat i s'embulla molt, són interessos de demora per factures que se varen pagar tard. Quan la Natàlia vos explicava que la situació que se va viure ella simplement volia dir que era una situació comú a tots els ajuntaments, tothom pagava tard. No ho justifica. No ho justifico de cap manera, però sí que era així. Són de més interessos de demora. Un poc perquè veu la negociació que nosaltres hem de creure que ens explica que fa Batla en aquell temps, és perquè aquí a l'any no van entrar 4.000, no ho sé,
I hi ha hagut, en tots aquests anys, dues empreses que han reclamat interessos de demora. Que un ha estat el nom que ha dit ella i un ha estat un altre. Aquesta gent va venir a negociar i se'ls va pagar, perquè sí que també van amenaçar en que hi hauria un contenciós. I se'ls va pagar. Aquesta gent també fan interessos de demora, amb el xor més caro en aquest cas. Quan ella va fer, no se'n diuen pagar mai. És a dir, la negociació que va fer amb Barrientos, i jo no sé si estic defensant... Jo també he deixat de la versió que ell diu que ell va negociar amb ells, però nosaltres en aquell moment que l'amor va comunicar la consideram oportuna, perquè si en aquell moment creàvem el president, tot i que potser la llei els emparava, però ell els va anar xerrant amb el xor més caro i els diu, escoltau, quan nosaltres ara vos hem de pagar 400.000 euros per interessos de demora, quan tenim 500 empreses que els hem estat pagant amb un any de retras, a veure que l'Ajuntament... pensa que pot crear un president en què totes les empreses en què els han pagat en retras l'endemà mos tindran els interessos. S'intenta negociar això amb ells, s'intenta parlar això amb ells, a part, una setmana antes, ells, precisament, amb aquell préstamo que se va firmar en Rajoy, on tothom tenia les factures pendents, cobren una quantitat molt grossa. A veure que potser tenien una situació financera... 943.000 euros. Se'ls fa una mica de record de dir, escoltau, entenem que totes les empreses estan passant per un mal moment, però acabau de cobrar una factura de 940 que els pertocava, evidentment, ja que acabau de cobrar fa 3 dies això, intentant negociar que, per favor, se renunciïn a aquests interessos. I segons la versió o la negociació que va tenir Batlle, que nosaltres no hi érem, però que se mostra armat, és que aquesta empresa ha vengut a bé, que aquesta empresa ha dit jo no ho reclamaré, quan a nosaltres en 3 anys no ens ha res més, però ho dic, sou ingenus. El millor t'hi diré, potser sí, Jaume, som ingenus, però de veres que pensam, cara, no, perquè dius, no ho fes res, no, no ho fes res perquè se mostra admet que s'ha negociat, se mostra admet que l'empresa no ho farà, creiem que és una bona decisió perquè he de crear un precedent importantíssim que totes les empreses que cobraven en retras mos poguessin reclamar interessos de demora, tot i que els pertocava, però no era usual que cap empresa les reclamés en aquell moment, no ho feia ningú, de fet, van fer dues, doncs ells tampoc no han dit res més. Nosaltres tenim una reunió amb el xor Mascaró després del 2015, on pràcticament s'ha mostrat que per mort de la situació financera no les queda més remei que d'un mos un contenciós. I jo ho he de respectar, tenen tot el dret. Però és que aquesta empresa tampoc, en 3 anys, han passat Batlles, han passat regidor d'Hisenda, no s'ha assegut mai en cap a dir, perdoneu, jo tinc això pendent. Això estava en el registre de factures amb un no conforme així de gros i no s'havia tornat a xerrar d'aquesta factura. No s'ha personat mai aquesta empresa a reclamar-nos aquesta factura. I ara, quan falta un poc de mesos perquè els prescriu, doncs perquè la seva situació financera sigui millor o pitjor, venen i vol dir, me sap greu, però... quasi ho necessitam, i mos confirmen, i jo hi era, i això ho puc dir, que ho faran amb tots els ajuntaments, que ara ells, amb tots els ajuntaments, les demanaran interessos de demora. Escolta, que en tenen tot el dret, sí, però no crec que tot devengui d'una mala gestió o d'una mala negociació. La negociació se va fer quan tocava, Toni. Després l'empresa s'ho ha pensat i la llei les empara, claro. I ara veurem el que dirà el jutge. Ojalà se m'invi. Sí, ja... Hombre, jo crec que si no devem aquesta quantitat, que tinguem ocasió de poder liquidar la que toca i pagar-la d'una vegada i no pagar-la més, estaria bé. Està més bé el que has fet ara que el que havíem fet fins ara, jugant aquí, com diuen, a escurrir el bultó. Perquè tothom sabia que no ho havien reclamat, però llavors ningú sabia res de la factura. O sigui, ja hi havia unes llacunes selectives damunt això, que crec que són ridícules, perquè jo mateix d'aquesta factura n'he xerrat a dins d'aquest consistori fa anys, perquè com a normal, jo, que no era el Batlle, vaig veure en el registre d'entrada que una empresa demanava 401.000 euros d'interessos de demora, i com bé dius tu, hi ha dues empreses que han demanat interessos de demora, doncs molt més fàcil és de recordar qui són, de quin import i de quines fetges, perquè no n'has de recordar 4.000, n'has de recordar dues. Més fàcil és intentar donar una solució. I molt ingenu és, i sobretot de la persona que deies que va dur aquesta negociació secreta, amb vistes a altres decisions que ha pres i el resultat que mos ha duit, que això estava arreglat. Perquè la veritat és que si una empresa presenta una factura aquí
i la factura no és correcta, o la factura l'han de canviar, o han de desistir d'ella, el normal és que presenti una factura de bono, que presenti un escrit dient que no se faci cas de la factura. També seria normal que l'Ajuntament fes una notificació, jo què sé, perquè queda... Però... Jo el que crec és que els resultats després són els que són. O sigui, no reclamarà mai, no reclamarà. A lo millor el motiu de reclamar s'hi va veure abocat amb altres resultats d'haver d'anar al jutjat, perquè per cobrar feina no interessa, feina també hi va haver d'anar. I a lo millor aquesta empresa va decidir, pues, escolta, a Son Cervera, l'única manera que hi ha per cobrar és anant al jutjat. I això, pues, crec que és... ja que hem aprovat avui aquest codi de transparència, a lo millor seria més un exercici de transparència assumir el mea culpa per part de tots els que l'hagin d'assumir, dient que això el que s'ha d'intentar és gestionar l'Ajuntament d'una altra manera, perquè si anem així com anem, flac o favor feim en els ciutadans de Son Cervera, perquè és una llàstima, com bé diu en Toni, que després del sacrifici que fan de pagar els impots que s'apaguen a Son Cervera, els dos vets n'hagin d'anar a dins aquests darrers tres mesos més d'un milió d'euros pagant càstigs. Jo crec que això val la pena que serveixi de lliçó, i aquí hi hauria d'haver gent que hauria d'entonar el mea culpa i hauria d'entendre que el que ha fet ha estat molt irresponsable. Jo, amb il·lusió, malgrat que has dit abans que per tots els ajuntaments estaven igual, jo no estic d'acord. Dependrà de la gestió que se feia a partir de la crisi, perquè tot recordem que hi ha un ajuntament veïnat que en 4 anys va passar de 9 milions de deute a 0 milions de deute, i nosaltres passàrem només en 4 anys de 7 milions a més de 12. Però és que arrel del 2008-2009 aquí se feren tota una sèrie de gestions econòmiques que suport... Vale, però, no, però jo ho dic perquè tu has xerrat dels problemes que teníem. Perquè venia d'allà, si està... Sí, però... Sí, però jo t'ho vull dir una cosa. Jo no ho hauria dit en això. Tu has tocat que per tot estaven igual. No, nosaltres, amb aquests dos baldes, hem fet una gestió... En el 2010, ja en plena crisi, vam fer una valoració del lloc de feina que ens suposava de pagar 2 milions d'euros més que l'anterior, i això són 8 milions d'euros només en quant al que pagàrem en personal més a partir d'allà. A lo millor no era el moment de fer aquella valoració de lloc de feina. Un segon. Perdoneu, no senyem, per favor. Sí, però resulta que... Punt de 7, reconeixement extrajudicial de deute. Resulta, senyora Baldesa, jo resulta que la regidora d'Hisenda pot xerrar del passat quan vol, i aquí no hi ha cap problema. Per favor, Margalida, Toni, continua. Toni, continua. Deia això, que hi ha hagut dos baldes, que la gestió econòmica ha suposat, i començat per lo més greu, 8 milions d'euros amb un augment de valoració de feina. Però és que també vull recordar que en el 2010 se va passar a fer un concurs de neteja de carrers que fins en aquell moment pagaven 250.000 euros a pagar 700.000 euros. I això suposa 1.000 milions d'euros més cada any que han de suportar des de llavors, eh? Per no xerrar de la reforma de la piscina del milió. Més... Toni, a veure, per favor, Toni. Toni, acabant d'aprovar ara un reglament de funcionament intern. Ara mateix estàs fent un discurs que no ven el punt de l'ordre del dia. Per favor, xerra dels 401.000 euros, si vols, però no d'altres qüestions que jo entenc que t'interessen xerrar-les, però no és el moment d'aquí. No seguiré, però sí que t'agrairia que quan xerrem del passat, que si no hem de xerrar del passat no en xerrem ningú, perquè si un en xerra i pot xerrar i l'altre resulta que quan en xerren els 30 segons ja l'han d'aturar, no estem actuant igual. Toni, per favor, per concluir. I també jo, Margalida, en cap moment en xerrat que no s'haguessin pagat el deute. Sempre l'han dit públicament i han xerrat que això eren mal pagaments de les factures, corresponent a 5 milions d'euros. Interès de demora de factures que s'havien abonat. Facturació per més de 5 milions d'euros, però de manera incorrecta, perquè la mitjana, i ha entrat la mitjana, és de més d'uns 200 dies de demora, si feien la mitjana de totes. I són molta demora, Margalida. I el que diuen, Jaume, aquesta empresa, per cobrar el que ha hagut de cobrar per sentència judicial, ha hagut d'estar 3 anys i mig.
i fa 3 mesos pagàvem, vàrem aprovar el pagament només de 310.000 euros d'interessos i ja tornar a xerrar del mateix, i aquí estan xerrant d'una o dues vegades, i resulta que el balde, llavors diu, jo no ho sabia, negociava, però no ho sabia, i de paraula i escrit jo la veritat... Per concluir, per concluir. Sí, no, ja he concluït que estan xerrant d'una gestió econòmica que realment no entenc com el balde l'excusa en un minut de dir no sabia res. Maribel. Sí, gràcies. A veure, bé, jo crec que primerament fa difícil xerrar d'aquest tema si hem d'anar sí, amb tanta precaució, perquè no sé fins on podem arribar ni no. De totes maneres, sí que m'agradaria que la quantia en la sentència ferma sigui molt més rebaixada que la que hi ha ara prevista, però bé, a veure, hem intentat aclarir un poquet per damunt la batllessa del 2015, el senyor Antoni Cervera no ho sabia, des de més Sant Cervera sabeu que vàrem sol·licitar la compareixença aquí del senyor Barrientos, que era el balde del moment, precisament per això, amb l'objectiu únic d'ajudar a aclarir, en la mesura allà on se pot, d'aclarir aquesta situació, de donar les seves explicacions, perquè si a part és una negociació de paraula, només ell sap que va negociar i l'hem de creure, i llavors un ho farà o no, però és que mos carregam un mort avui xerrant així en plata, mos carregam un mal de cap i a part una despesa econòmica damunt s'escana a tots els ciutadans que crec que mereixen unes explicacions. És per responsabilitat i per col·laborar-se amb l'Ajuntament i també amb el poble d'allà on és ell. Això no era una exigència, això era una sol·licitud, està en el seu dret de compareixer i no, veient que no ha estat així, nosaltres no ho entenem perquè era purament amb aquest objectiu, però bé, és que no podem aclarir molt més si no podem parlar i si no sabem res. Jo tinc una sol·licitud, a veure, clar, no sé si ho poden sol·licitar ara o més endavant, és d'un informe d'aquestes factures que negocia l'Ajuntament en tant que n'hi ha que no són de l'Ajuntament, que són errades administratives. Això forma part de la contesta. Clar, com ara no hi podem posar mà, fa mal estudiar aquest tema un poc més de prop. De totes maneres, no seria un judici allò que nosaltres consideraríem a fer, sinó tenir més informació per valorar. Però, per ventura, des d'intervenció, mos donarien una mà... Jo hi ha una cosa que se m'ha perd. Les factures no arriben avui, o sigui, aquesta demanda, aquesta contenció no arriba avui així emplomat, ja se sabia que cauria. Bueno, no, arriba emplomat, com tu ben dius, Maribel. T'ha dit una mica perquè a nosaltres no s'arriba emplomat i no et sorprèn, igual que a tots. Però no perdem un segon, un incís, però no perdem allò. Si hi ha interessos de demora, ja se sap que arribarà cosa. Era aquella part negociada de paraula que me'l van fiar. Jo no m'ho crec. Sí, com bé ha dit en Toni, en el 30 de juliol del 2015 aquesta empresa torna a fer aquesta reclamació i el primer que fèiem és xerrar amb el Departament d'Intervenció per veure com està el tema i després no et seguim personalment amb aquestes, no sé si són gestors propietaris d'aquesta empresa i negociant perquè ells també entenen que el càlcul és erroni i enmig d'aquesta negociació arriba aquesta mesura cautelar. La part actora és conscient que aquests 401.000 euros no estan ben calculats. Vull destacar i dir que és una mesura cautelar, que estem en el començament del procés, que estem en una fase d'instrucció molt tenra i que veurem els resultats. Això, una mesura cautelar, els 401.000 euros, amb aquest reconeixement extrajudicial de crèdit, s'ha d'abonar ja. I després estarem expenses de lo que quan surti, quan hi hagi una sentència firma, si nosaltres duim la raó i defensam aquesta quantitat que nosaltres hem expressat aquí, ells no s'hauran de tornar a la diferència. El que duim avui és puntes per poder-ho pagar. No, no, no tenim més a discutir. De quina manera? Doi més reconeixement. No, això se pagarà. Això se pagarà o quan?
Enguany. No va ni dins el pressupost. Vale. No va dins el pressupost, això se fa en la tesoreria que tenim. Vale, pues, punt número 7, passam a... Podríem tenir còpia de tot l'expedient, que tot el que vulgueu. Sí. De tot. Toni avui ha tingut a ser elles. I m'agradaria que m'ho estàs en tant, que no m'ho estàs en tant, perquè no m'ho estàs en tant, perquè consideren que l'equip de govern és suficient per aprovar-lo i per fer la modificació pressupostària, i ja que sol assumir els errors que s'han anat destapant d'aquest senyor que negocia coses, doncs en aquest també els pot carregar tot sol. Nosaltres no ho votarem en contra, però ens estendrem perquè considerem que tenim els vots suficients per fer la modificació. Sí, Toni. Nosaltres també ens estendrem i la veritat, Natàlia, que t'estàs trobant un marrons i el t'estàs gestionant, almenys així com t'arriben, perquè m'imagino les converses que deu tenir amb altres davant d'aquestes notícies, perquè nosaltres ja ens quedem al·lucinats, imagina't el balde i l'arribadora dient de quan venen aquestes notícies. Imagina't. Però sí que és una bona notícia que ja podeu concretar que si o millor baixaran de 400.000 a 170.000, ja seria una bona notícia. Però... No, però és que no ho esperarà. No, de moment paguem això, de moment dic que ojalà les contencions se reduïsqui en aquesta quantitat. Gràcies, Toni. Maribel, bueno, pues passam a votació. Vots a favor, vots en contra, abstencions,